Amb una pissarra digital podem muntar una diapositiva com és aquesta, on tindríem uns enllaços i podíem anar amb una activitat per a educació infantil. Una de les coses que treballen més els nens en educació infantil és el traç per aprendre l'escriptura. Doncs podem fer que els nens es dediquin a jugar amb això. Aquesta és l'aula del segle XXI, una classe que integra les noves tecnologies amb pissarres digitals i on els bolígrafs es canvien per teclats i els pupitres incorporen pantalles d'ordinador. Els experts diuen que el sistema millora perquè el professor té un accés total a qualsevol informació i utilitza un llenguatge que a l'alumne li és proper. L'escola no pot quedar a part de tot el que està sent la revolució digital. La revolució digital no es dona a les escoles. La revolució digital s'està donant a la societat. I si l'escola no entra en aquesta revolució digital, quedarà totalment desfasada. A més, els mestres poden intercanviar continguts a través d'internet i descarregar programes que hagin fet companys d'altres centres. El que proposa la pissarra aquesta digital, que és una feina cooperativa dins de la classe entre els alumnes i el professor, es fa entre diferents professors per compartir feina i d'alguna manera veure el que fan els altres i canviar informacions i interessos. Moltes escoles han començat ja a aplicar-les, però el problema és el preu, així que és una qüestió de paciència i inversió. Tenen més iniciatives i més necessitats els professors i els alumnats d'aplicar. Doncs bé, jo crec que mica en mica Catalunya, les aules de Catalunya es aniran invertint i posant al dia amb totes les tecnologies. El Departament d'Educació ha anunciat també que el proper curs més d'un centenar de centres disposaran del programari lliure Lincat. Es tracta d'un sistema gratuït que representarà un estalvi en el pagament de llicències per part de les escoles.